other. There's an endless road to rediscover. Hem de buscar informació sobre el Parlament, de les noves eleccions que es faran d'aquí a poc. Aquest blog que l'hem creat nosaltres, el tenim en 3 idiomes, el tenim en català, el tenim en francès i en anglès, i en el qual posem molta informació de tot el que anem fent. I allí podeu trobar les notícies més importants sobre la política europea i notícies que redactem nosaltres en 3 idiomes també, català, francès i anglès, on expliquem els avantatges del Parlament, el funcionament de l'Euroscola també com a projecte. Vam fer una sortida al Parlament per entrevistar un candidat a eurodiputat que es diu Xavi López, però abans d'entrevistar el Xavi López ens vam topar amb el conseller d'Agricultura i també li vam fer una petita entrevista. Vinga, nois!